Una cosa, Andrea. Si ara em preguntes si algun dia em punxaré el front, la veritat és que no sé què dir-te. Tu què et faries? Jo, la veritat, cada cop que veig a Instagram un abans i un després de canvi de volum de llavis, m'agafa una mica de fluixera. Baldo, tu com ho veus, això de llavis? Bé, ets a dir que una mica guapa. Bé, és Nadal i actualment és gairebé igual d'habitual trobar-te un parell de mitjons sota l'arbre que un 2x1 amb un codi que hi digui una punxadeta l'any no fa mal. I m'he assabentat d'un nou pla, Andrea, boníssim. Sushi més punxadetes. Per l'amic invisible, planasso, meravellós. Menjant. Això està passant. Spicy tuna mentre... Això està passant. Jo la veritat és que tinc una llista interminable de TikToks amb rutina, skincare, maquillatge i tot ho acompanyo amb una nota al mòbil on m'apunto tots els noms de sèrums, de cremes... Després, a l'hora de la veritat, arriba la segona fase de la rutina i no recordo què haig de fer i haig de reconèixer que sóc de les que va dormir sense desmaquillar-se. No! Igualment, quan puguis, me la passes, aquesta llista, d'acord? Sí, ara. És tan alta la pressió estètica i la mirada externa que la noto aquí clavada al clatell. Ens analitza, ens investiga, ens assalta cada vegada que obrim TikTok. Per tant, és molt fàcil caure amb la típica frase. Per sentir-me millor, el que faci falta. No saps quantes vegades m'he dit aquesta frase, Andrea, abans de comprar-me uns pantalons que m'estilitzen la cintura per 80 euros o el lip combo de la Rosalía. Ja el tens? Per suposat. I no saps lo malament que em queda. Queda molt malament. S'ha de tenir la cara de la Rosalía, òbviament. Això també és veritat. Cada vegada és més habitual tenir amigues que es punxen, es canvien, es modifiquen, es tallen la cara. De fet, abans operar-se era un símbol d'estatus. Només ho feien les riques i les famoses. I inclús en el nostre món terrenal estava mal vist. Era un motiu d'assenyalament. Ara, en canvi, si entres a Groupon, trobaràs descomptes per fer-te qualsevol infiltració a la cara, com si et fessis un massatge. I és més, estic molt segura que aquest Nadal veurem regals en forma de Smartbox amb el títol Visita la teva clínica estètica i fes una petita degustació d'infiltracions de vitamina B3. Una degustació d'infiltracions de vitamina B3, eh? Sí, no m'agrada la idea. Potser són injeccions. M'agrada la idea. Infiltració. Hem decidit deixar de parlar de cossos, que també tela, per parlar de cares. Heu sentit a parlar del Baby Botox, un nom moníssim, eh? I què vaig sentir l'any passat al Tardeu, el teu podcast, per cert, sobre cíborgs, cara cíborg? Sí, cíborg, és que anem totes amb la mateixa cara i deixeu que us expliquem què és Baby Botox, perquè sota el lema de no pensis en el remei, pensa en la prevenció, estan venent aquest tractament adolescents i gent molt jove per preveure les futures arrugues, arrugues que de moment no existeixen. Això està fent que aquest tractament baixi la mitjana d'edat dels 30 als 20 anys. Ja ho deia sempre la meva àvia, que me prueben a mi el Baby Botox, a ver què passa. No hi ha operacions estètiques sense pressió estètica i no hi ha pressió estètica sense un ideal estètic, que és utòpic i, a més, filtrat per la mirada masculina. La pressió al nostre entorn és constant i la teoria ens la sabem. Sabem què és el body positive, sabem què és el body neutral, sabem que hem de treure el cos del centre. Hem subratllat tots els llibres de les activistes estètiques, els tenim allà tots perfectes. Però clar, com ens apliquem la teoria si al nostre voltant tots són pòmuls molt sudets, pells brillants, cames espigades, tothom parla això de tota l'estona. I clar, com ens deslliguem de la imatge? Si tot és imatge! En aquest tema no hi ha bons ni dolents, Andrea, perquè clar, és veritat que hi ha certs retocs que poden ser empoderants, jo amb el meu cos faig el que em doni la gana, però clar, si em retoco, estic entrant dintre de la roda, formo part del problema, aleshores què faig? Quin embolic, Andrea, mare meva? Quina de nosaltres pot mirar-se al mirall sense apartar la mirada? Jo ho entenc, tu, una punxadeta i a córrer. Després ens sorprèn quan una de nosaltres diu que s'arregla o es retoca pensant en els altres, amb la mirada masculina, però realment tu t'arregles pensant només en tu mateixa? I què passa quan no tenir ni una arruga simplement et dona més feina? Com podem parlar de la por a l'envelliment si vivim en una societat i per què no dir-ho en un gremi que t'aparta a determinada edat? I què passa si jo també vull els Foxy Eyes de la Bella Hadid? Perquè ella sí, jo no. Parlant de la Bella Hadid, no només es tracta de retocs i de maquillatge, eh? Penseu que també fa el seu, està tombada tot el sant dia al sofà, anar fent així, scroll down, eh? Que algú et faci la compra, et faci els banys, això... Això per les arrugues va molt bé. Sí. Som l'Alba i l'Andrea, benvingudes a la Torre. Quina tonteria por tu, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps, xau. Benvingudes a la Torre, per fi la Torre, que no podreu tenir a cap de les sobretaules que us esperen aquests dies, sobretaules familiars, perquè avui parlem de pressió estètica, això sí, sense cunyats. Amb convidades espaviladíssimes. Al meu costat tinc a la Gemma Ruiz, periodista, escriptora, recent Premi Sant Jordi per les nostres mares. Gemma, estic una mica nerviosa que estiguis aquí perquè és com la primera vegada que ve una presentadora, diguem-ne,
Jo estic més nerviosa, perquè estic en un programa que sóc admiradora faníssima. És que així m'agrada començar i amb piropos l'una a l'altra. Haig de dir també que la Gemma és la persona a qui millor li queden les diademes de Catalunya. Ja us penjarem per aquí unes fotos, però aquest és el nostre falac cap a tu. Però ara ja l'he abandonada. Ja ho sé, però és mítica aquella diadema, Gemma. De tant en tant posa-te-la, encara que sigui per fer una mica de nostàlgia. Molt bé. Al seu costat tenim l'Eva Bona. Eva Bona, editora de vídeo i community manager d'un saló de perruqueria. Però aquí vens per parlar-nos d'altres coses. Vens per parlar-nos de com va ser la teva primera experiència amb els retocs estètics. Ens va contestar un d'aquests missatges que enviem per la torre, així que podríem dir que ets turrista. Es podria dir. Pues no us coneixia. Jolines! Perdó, perdó. Aquest tros al tra... Ja està, no passa res. A l'altre costat, Rita Rakosnik. Ja vam tenir una pantera d'internet, em va agradar tant aquesta definició que ho tornaré a dir. Tenim una altra pantera d'internet amb una mirada pop i femenina. Ara et podem escoltar també a Ràdio 4, sí. Llegir-te al diario.es, mm-hmm. Algun lloc més? De moment crec que no. Ah, i ara la torre. La qüestió és que l'heu d'escoltar i llegir sempre. I al seu costat, Alba Miró, una de les influències de referència de Catalunya. Alba, d'Alba, Alba, compartim nom, podríem compartir armari quan tu vulguis, d'acord? Perfecte. Fem aquest pacte. Abans de començar, aixequeu el braç, quina de vosaltres ha pensat alguna vegada en fer-se un retoc estètic? 3? Bueno, jo també l'aixecaré. 4. Haver pensat que no vol dir haver-se el fet, eh? Això una mica per fer teràpia de grup, diguem-ne. Quina és com la part que més us genera rebuig del vostre propi cos, aquelles manies on poseu vosaltres el foco? Ostres. Comencem forts? Sí, no? Jo crec que per mi és la cara. La cara, en general. Perquè és el que és com la presentació per mi d'una persona on estan tots els gestos i... Sí que és veritat que hi ha altres parts del cos que també... Però per mi la cara, jo sobretot el que tenia més complexa, i és curiós perquè sóc super jove encara. Quants anys tens? 26. 26. És que em noto les arrugues i em traumatitza molt. No hi són, eh? Clar, sí, bueno, arrugues no són arrugues, perdó. O sigui... No, jo sabia que em passaria això, eh? Que us sentiria, us trobaria esplèndides, precioses i que no us fa falta que us toqueu res i que diria allò que jo havia sentit a dir quan tinguis la meva edat. Doncs us ho dic, per favor. Ja, ja. No, perdó. No, però... és que esteu estupendes, no, és que ho heu de veure. En realitat crec que no es consideren arrugues, sinó que jo tinc moltes línies d'expressió. M'agrada com anem modificant sí, el vocabulari per crec tenir que m'he equivocat, tonteries al cap. Línies, però sí que jo tinc molt, no sé com es diu, pates de gallo. Pates de gallo, això vale. S'ho he dit tota la vida. Quan somric se'm sí, nota molt. I això... Però imagina que no somriguessis, Eva. Horrible. Això seria molt més drama. Sí, tens raó. Doncs va. Gent, alguna mania... Home, jo em passa que he fet 48 anys i és el primer cop que em poso crema d'aquesta de nit abans d'anar a dormir, que m'havia fet sempre una mandra horrorosa, però és el primer cop que estic començant a detectar això que vosaltres no hauríeu de detectar perquè no us hauríeu de mirar, però amb 48 anys sí que començareu a dir ai, doncs igual m'haig de començar a preocupar, que canten els Mishima, no? Això és el que m'està passant ara una mica de dir, oi? I te'n recordes cada nit? Perquè a vegades aquesta constància de la rutina... És que m'ho he comprat i val bastanta pasta. Ah, llavors sí que te'n recordes. Llavors la veig allà i dic, bueno, te l'has comprat, has invertit, posa tu. Per aquí? Aviam, estic bastant d'acord amb això del rostre, de la cara. O sigui, jo crec que quan era més... Tinc 30 anys, jo. Quan a la vintena, diguéssim, que sé que vaig tenir més temes amb el meu cos, però diguéssim que ja amb l'edat i amb la maduració, suposo, com que estic molt tranquil·la amb això, però sí que és veritat que el focus ha passat una mica més al rostre i també, a veure, el meu cavall de Troia és el cabell. Però ja faré una altra torre sobre el cabell, perquè també és un tema. Capilar. I tu, Alba? Sí. El meu tema sempre ha sigut el cos, però l'acné ha sigut la meva batalla, que segueix sent a dia d'avui. Tinc 24 anys, crec que també és important, vull dir, encara tinc acné i és, suposo que, normal. I el cabell, bueno, sí, tot, una mica no. La idea d'aquesta pregunta també és perquè moltes vegades quan ens escoltem les unes a les altres parlar de les pròpies manies, ho veus molt diferent i dius, mare meva, si et veiessis amb els meus ulls, no? Aquelles frases de les àvies, si et veiessis amb els meus ulls. Vosaltres diríeu que heu après a mirar-vos amb els vostres ulls o us pot més encara la mirada dels altres? Jo crec que amb l'edat vas guanyant en que la mirada dels altres et rellisqui cada cop més. Uh-huh. El que passa que potser la mirada que és més feridora és la pròpia. Llavors també amb l'edat aprens i has d'aprendre a que també et rellisqui tot aquell mandat social que tens embotit a dintre el cervell i que et fa mirar-te amb uns ulls que no són els que haurien de ser, perquè no es valora com vas envellint l'experiència, que ets més valenta, que una mica t'és igual més tot i pots dir les coses amb més franquesa i estàs més segura
tu mateixa. No es valoren aquests paràmetres que sí que porten els anys, en canvi es valoren, doncs això, que et miris, que les arrugues, les potes de gall, no sé, el greix abdominal, vaig aprendre que això passava a les perimenopàusiques, que jo crec que ja estic anant cap aquí. Llavors, tot això té massa pes i en té massa poc l'altre, perquè sí que és veritat que cadascuna a favoríssim de que tinguem la llibertat de decidir què volem implementar-nos, què ens volem canviar. Però sempre ajuda molt, i és el que jo sempre m'agrada explicar, saber les raons que hi ha al darrere d'això. Vinga, que la Gemma ja ens ha fet el programa. Vosaltres, des de quina mirada, des de quins ulls us mireu? Sí, evidentment, és la meva gran lluita, no? Jo he crescut, treballo a les xarxes des de que sóc adolescent, vaig començar amb 16 anys quan ni existia, llavors ha sigut el tema de la meva vida, no? Com ser capaç d'entendre com quina opinió tenen els altres a mi, però deixar fins a on m'afecta i tal i qual, i també doncs, ser adolescent. Encara, o sigui, encara estic amb aquesta reconciliació a mi mateixa i tindre una mirada molt més tendra a mi mateixa. Ho estic aconseguint, estic contenta, però encara estem lluitant amb això. Hem d'anar 100%. Aquí. Cap de vosaltres heu dit la mirada masculina, la sí. Male gaze de la que es parla. Aquí. És un tema, això. Està tan incorporat que ni l'hem dit. Ja la doneu presentada, no? És veritat, sí. Jo bueno, comparteixo moltes de les coses que heu dit i és això, no? Com viure la constant contradicció de saber que des de que has de tenir una mirada més tendra cap a tu mateixa, que m'agrada molt això que has dit, totalment d'acord, però alhora doncs això, tenir aquest mandat que ens ve de la indústria de la bellesa també, no? Que al final és un negoci multimilionari, això és així, i també el tema de la male gaze, de la mirada masculina, tot la típica sentència de que totes tenim un home, que, o sigui, que ens mirem a nosaltres mateixes amb els ulls d'un home. Jo crec que també, ja al segle XXI, és quasi com que ens hem passat una mica la pantalla del male gaze, em dóna la sensació una mica, perquè és com, jo potser també a nivell personal ja no estic tan pendent d'això, encara que per suposat totes ho tenim gairebé inscrit a l'ADN, perquè al final ens hem socialitzat d'aquesta manera, però sí que crec que hem passat com quasi a un estadi com diferent, en el qual ja també fins i tot som nosaltres mateixes les que assenyalem una mica en aquest sentit, no sé, o sigui, jo en segons quins entorns he sentit coses molt bèsties sobre el físic d'altres noies, i de referir-se com a dones que estan en la seva trentena dient que tenen cara de vella o coses així, que també us dic, si sentiu això en el vostre entorn, fugiu. No esteu, reviseu aquesta mirada. No esteu abans de fugir, senyalar-ho i ridiculitzar-ho. És a dir, abans absolutament. De fugir, i noms i cognoms. I deixar allà en evidència. Sí, sí. Cada vegada és més habitual veure influencers que fan videoblogs del procediment de les seves punxades. Diguem-ne, veníem d'un moment on les famoses i les influencers, quan els hi preguntaven com ho fas per estar tan estupenda, deien, va bevent molta aigua? Sí. No? Que això va fer que moltes desenvolupessin ja diurèxia, es diu, quan no pares de pixar, doncs més o menys això. I ara ve evolucionat i ara directament passem i vivim els processos de retocs estètics de totes aquestes persones. No? Què en penseu d'això? Aquesta democratització per vosaltres és positiva o negativa? A veure, jo que aflori una realitat, que s'expressi una realitat, sempre ho veig positiu. O sigui, els tabús no fan nosa, no ens interessen. Ara, hem de veure per què afloren aquestes realitats. Ara, perquè els hi paguen les indústries farmacèutiques o quirúrgiques per fer propaganda d'aquells productes, que hem naturalitzat que ens hem de retocar sí o sí. Llavors, les raons que porten a que això aflori és el que a mi m'interessa estudiar. Ja ho he repetit, ja potser em faig pesada, però és que crec que és molt important. A mi, com a mínim, m'ajuda molt a les pròpies contradiccions aprendre què hi ha allà al darrere. I llavors cadascú porta les contradiccions com pot. Som humanes, no per ser feministes o dones ens han d'exigir que no tinguem contradiccions. A veure, no. Però si estudies, si saps per què, i això, que aflori, és positiu. Però que naturalitzi que en algun moment de la vida t'hauràs de punxar o t'hauràs d'operar, això ja és problemàtic, crec. Deixa'm que parli amb tu, Eva, perquè tu sí. Tens 26 anys sí. I tu sí que has passat per una clínica. Sí. Creus que ens fa menys vergonya parlar de que ens hem punxat la cara o ens hem arreglat? A mi em fa gens vergonya. Zero vergonya. Zero, zero. O sigui, no tinc cap problema. Jo em vaig fer els llavis. Els llavis. I ja no queda res. Perquè és allò... No, clar, clar. No, perquè era àcid hialurònic i es perd amb el temps. Ja fa un any, més d'un any, que me'ls vaig posar. Ara et pregunto més coses, sí. Perdona, et vull tallar, però això de que es perdi amb el temps és perquè és més natural i menys agressiu o perquè t'ho posis sí, cada dos per tres?
Què creus? Pues aquí m'has pillat. Aquí t'he pillat, d'acord. No, és que són preguntes que em vaig fent jo. Clar, perquè després també tens l'opció d'utilitzar el Botox, que sí que és més, també s'ha de fer retocs, però crec que és més, aguanta més. Però l'àcid és una cosa que jo preferia perquè no sabia si volia tenir-ho tota l'estona. Tenia l'opció de... quan se me'n vagi, doncs ja decidiré si vull retocar-ho o no. No ho he fet encara, perquè la veritat que a mi l'oportunitat que em va sorgir amb aquest tema va ser com que jo no era que volgués, sinó que estàvem en una clínica estètica amb la meva germana i jo, que estàvem fent un altre tema, que no sé si entra aquí, que són els pits, però això ja és cirurgia. Avui parlarem de cares, però ja anirem als cossos. Sí. I aleshores em va sortir l'opció de que no sé com es diu... Cirurgiana? La que fa els retocs estètics em va proposar, com jo sóc editora de vídeo, que jo li fes un vídeo que tenia que presentar en un projecte que tenia ella i a canvi d'editar-li, ella em feia els llavis perquè així aprofitava el vídeo meu per poder... un intercanvi de projectes. Clar, jo volia parlar d'això perquè crec que està bé, ha hagut un auge de centres estètics, hi ha moltíssims i està sent el negoci com per excel·lència ara, i crec que hi ha moltes col·laboracions. A mi em dóna la sensació que si no els hi fessin gratis, potser no ho compartirien, que ho explicarien, però no farien com potser tampoc com cridar-ho als quatre vents. L'estratègia de màrqueting que estan fent servir per posicionar. Exacte. Amb les teves amigues o la teva germana, amb la gent que hi parlàveu, tu deies que no et fa gens de vergonya perquè està naturalitzat, està normalitzat? Jo crec que sí, que hi ha una part de que tinc un entorn molt sa, en aquest sentit, que no em jutgen pel que fa, sí, que això és superimportant. Però, per exemple, per això volia comentar potser allò del tema dels pits, que no entraré molt, simplement que no em vaig sentir jutjada pels llavis, però sí pels pits. I aquí ja entra un altre tema de si s'està sexualitzant una mica, perquè els llavis és una cosa més natural de la cara i tal, però ja els pits, perquè t'ho fas? Ja em vaig sentir molt més jutjada en aquest sentit. Que hi ha retocs positius, retocs bons i retocs dolents. Sí, perquè és molt natural com ho has fet. Hi ha també com tota aquesta proposta de com sempre que sigui natural i que sigui una cosa que vagi d'acord amb les teves faccions, no sé què, està bé. Exacte. Però si fas una cosa molt radical... Clar, però fixeu-vos que sempre el que s'aspira és un cos jove, a prim i blanc, Sí. O sigui que les opcions estan molt tancades molt a un cànon... molt infantil. Un cànon de bellesa totalment de mandat social, heteropatriarcal. Sí. Vull dir que la llibertat també està molt acotada. I amb una caixeta molt petita. Sí, al final també sembla cada vegada més difícil. Un fenotip totalment... Sí. Per vosaltres hi ha bones i males operades? Ho heu reflexionat, això? Sabeu quan veieu imatges, no? Per exemple, ara es parla de la Kate Blanchett, no? Com a operada aspiracional. Perquè no se li nota, perquè és més natural, perquè és elegant. La Jennifer Lawrence, Madonna, és un monstre, no? Belén Esteban, és un monstre. Hi ha bones i males operades per vosaltres? Per exemple, vosaltres us poseu límits a vosaltres mateixes a l'hora de pensar en retocs, és a dir, micropigmentació, no sé si això existeix, micropeeling, celles i llavis, sí, però si són pits i pòmuls, això ja no. Us poseu límits? Aviam, no sé si té tant a veure amb això dels límits, que crec que sí, però a mi m'agradaria posar en qüestió aquesta suposada naturalitat. Clar. Crec que és un tema molt important i és el que deies tu, no? Que es proposa, doncs això, et quedarà perfecte, et quedarà natural, et quedarà com si fessis bona cara, com, no? Sí. Vull dir que aquest és la I carta... I wake up like this. Com? I wake up like this. Sí. És el rei. Exacte, i això em sembla molt perillós i fins i tot gairebé més perillós que les suposades operacions que veiem més a cop d'ull artificials, no? Perquè aquesta naturalitat és una naturalitat que no és tal, és molt artificial, és treballada, és estudiada, és pagada, efectivament. Llavors, crec que hauríem de posar molt en qüestió aquest concepte, perquè crec que no és així. També, qui es pot permetre aquesta naturalitat? Qui té accés a aquesta naturalitat? Qui és la portadora d'aquesta naturalitat? No? També crec que està molt lligada a conceptes com l'elegància, la discreció, també, i ja quan entrem més en el terreny de la maduresa de la dona i tal, en envellir amb dignitat, no? Aquesta com si fos indigna la bellesa. Exacte. És molt gros. I això, clar, es veu moltíssim, no? Quan es posen exemples del món de l'entreteniment, de dones que han envellit gracefully, no? Com la Jane Fonda, són dones que m'encanta la Jane Fonda, però són dones que són guapíssimes, espectaculars, que coincideixen amb tots els cànons de bellesa establerts, que a més s'han retocat de manera així com molt natural, però que a més ja compten amb una loteria genètica que coincideix amb tot, i que són dones riques, privilegiades, que poden fer exercici tot el dia, que tenen una dieta increïble, o sigui... Per tant, assenyalar bones i males operacions, diguem-ne que
també hi ha un tema de classe darrere. No, és hipòcrita. És hipòcrita dir això sí i això no. Sí, culpabilitzar la que és receptora d'aquella mala praxis, com si fos culpa seva, responsabilitzar-la quan és el que ha pogut accedir amb el seu pressupost. Absolutament. I que cada vegada és molt més accessible. Sí. En el teu cas, quin era? O sigui, la gent què et deia? Per els llavis, dius? Mira, primer ho havia de dir jo perquè no m'ho notava. I jo m'ho notava moltíssim, perquè o sigui, jo em sent... els primers dies sempre com que se t'inflama un monton. I aleshores jo anava, que em donava vergonya, i anava com així, i no ho deia, dic, a veure què em diuen. I res, passava mitja hora, i jo... Hola, tio. I aquest pastor que m'han fotut una xeringa, almenys que algú m'ho digui. Et va fer mal? Hola. És que et dormen. Ah. O sigui, em van pinxar a dormir i després ja no notes res. Però sí, després jo com em tenia que gravar mentre m'ho feia... Ah, clar, que a més tu havies de fer el procés després. Jo em veia... les superagulles que jo tortura, però, sí, però com no les notes, era impressionant de veure, però no ho notes. Aleshores, la reacció primera era que no ho veien. Quan jo ja ho deia, ah, mira, i ensenyava la foto, sí que deia, ah, pues te queda bien. I ja està. Sí. No notaves una curiositat extra? No era una cosa, ai, però per què t'has fet això? No, ningú, En el cas dels llavis, ja et dic. Com et vas sentir després, una vegada et va baixar i tot, quan ja et vas veure com amb els teus nous llavis? M'agradaria... Tu tornaries a fer? Sí, aquest perquè... és el tema, per mi. Jo quan somric, sempre el problema amb el somriure. Però si perdó. Somrius de collons, mira, ja la Gemma és la padrina que anirà dient des d'aquí, guapa, guapa, guapa. Bueno, és que a veure, és que se us ho ha de dir, ja està. Jo t'ho agraeixo. Quan jo somric, se'm veuen molt les... Genives? Sí. Però hi ha moltes actrius, que tenen aquest somriure. Ja, bueno, a mi sí, segur. Però que a mi m'agrada molt el somriure que es quedin els dents només. Vale. Aleshores, sí que quan ja vaig veure que ja no quedava res, va ser com, ja no em veig igual de... És que... guapa. Ja, el problema és que has d'estar... O sigui, et genera una necessitat, clar, que en el moment en què t'has vist d'aquesta manera, quan es baixa o el que sigui, clar, no pots veure d'una altra. Per això no m'agrada, que quan esperes com que ja ho necessites. A vosaltres us fa por no fer-vos-ho perquè aleshores, com tu dius, és temptador i ja no podreu parar? Totalment, perquè crec que pots entrar, potser no, i pots entrar en una roda, doncs això, quan estàs acostumat a veure't amb una versió millorada, no, amb un upgrade de la teva cara, doncs al final tornar al estadi original, als inicis, home, clar, deus veure el contrast i no et deu agradar, llavors això és el que deies, és algú que genera addicció i és superproblemàtic i ja està pensat perquè funcioni així, clarament. Sí. Deixeu-me parlar amb l'Alba i la Gemma ara un moment, perquè vosaltres treballeu davant la càmera des de diferents llocs, tu des del mòbil, tu has treballat tota la vida davant de la càmera i de televisió. Hi ha certes feines on sembla que entra dintre de l'starter pack, diguem-ne, no? Retocar-se o almenys donar-li bastanta importància a la imatge. Alba, xarxes socials. És algo que es comenta entre les influencers, com nosaltres fem les famoses, aquesta s'ha punxat, aquesta no, mira aquesta, hi ha una espècie de competitivitat aquí dins? Hi ha una cosa que és molt curiosa i és que jo mai m'he fet cap infiltració, mai m'he tocat la cara de moment, tinc 24 anys, vull dir, és... clar, és que tot això estem parlant amb una taula que, vull dir, sí, totes som molt joves. Sí, soc molt jove, però molta gent dona per sentat que sí que m'he fet coses a la cara. Vull dir, com ja per començar... El fet de ser influencer. Bueno, sí, el o per dedicar-me... Exacte, o per treballar a vegades a model, o el que sigui, en plan, es dona per sentat i m'ho pregunten molt. De fet, una vegada, un dermatòleg em va estar... No s'ho creia, i em va estar tocant per favor, els llavis. Per favor, digue-li que té les mans una mica llargues, no, potser. Digues el nom del dermatòleg perquè no hi anem cap de nosaltres. Això és un altre tema, però bueno, m'apareixo. Que és curiós perquè aquesta conversa la tinc molt sovint i és una cosa que es dona per sentat. I evidentment sí que es parla i és com, a mi, jo tinc un tema, no? I és com, jo em vull reconciliar amb l'edat i ho penso moltíssim i estic allà decidint-ho i pregunta'm això al cap d'uns anys perquè potser sí que hauré fet alguna cosa, però ara mateix la meva decisió, tenim 24 anys, repeteixo, és que és molt important, en plan, com sent molt jove, jo vull fer-me gran, jo vull tindre arrugues, però em fa molta por tindre arrugues i que ningú al meu entorn el tingui en uns anys, no? O sigui, jo penso molt de dir, hòstia, o sigui, potser al cap d'un temps estic jo allà, jo què sé, aging gracefully, però al meu entorn estan aging des d'un altre lloc i veig com aquesta diferència em provoca un conflicte, llavors decideixo, per el fet de no sentir-me assenyalada o per el que sigui, optar per les operacions. O perquè potser tens menys feina aleshores també, perquè és una cosa que passa a la televisió, no sé si tu has tingut alguna experiència que recordis o que ens puguis explicar, treballant davant de la càmera i a mesura que va passant el temps, tenir por una mica de que se t'aparti o de que ja no se't tingui en compte pels mateixos projectes o perdre feina directament.
gent. Clar, nosaltres, una televisió pública, això seria un valor nefast a propagar i, per tant, realment s'ha predicat amb l'exemple i no passa. Però sí que passa que no, de moment no estem tenint presentadores amb el cabell blanc. Igual és que només hem fet 40 anys i tirant una mica més endavant, n'hi haurà, però jo crec que fins que no arribem fins aquí sí que podem donar aquest missatge. A veure, les presentadores que ara hi ha, la Raquel Sans, la Núria Soler, l'Ariadna Oltra, totes tenen més de 40 anys. I la Raquel està a punt dels 50, som iguales, no? I llavors, de moment, no està passant res, no s'estan havent d'operar, no s'estan havent de fer res que no vulguin, no se les està escombrant. Però clar, no estem parlant de presentadores de 60 anys, com sí que un Ramon Pellicer en té més de 60. Llavors, veurem... I cabell blanc. Ja. Veurem aquí el canvi de paradigma, de moment no s'està establint. I a nivell personal, tu quan et posaves davant la càmera, paties? És a dir, eres de les persones que després anava a veure com he quedat? Fer una mica de zoom? Jo després no, en aquell moment. Primer, Lluís Xufré, el meu company de l'ànima. Lluís, no contrapiquis, que és una mica més picat perquè no se'n vegi papà. I Lluís, no, estàs perfecte, val. Sí. Alba, tu tens estudiada la famosa paraula, perquè si jo em tinc estudiada i no em dedico a les xarxes socials, m'arribo a dedicar a les xarxes socials i vamos. O sigui, el meu nas. Evidentment. Com? Sí, com m'has donat trucs? Per... No ho sé, o sigui, al final trobo que també és de mirar-me massa, no? O sigui, jo estic farta de mi mateixa i no tinc ganes ja de fer-me cap foto molts dies de les setmanes i no ho faig, de fet, perquè clar, ja són molts anys de mirar-me massa, de saber perfectament com he de posar el cabell, com quina és el perfil bon i el perfil malo, o sigui, totes aquestes coses sí que existeixen. La meva història és tant que no m'importi tant que ho he aconseguit una mica, és el que dic. És que estic en aquesta direcció, estic molt orgullosa i estem anant cap allà, llavors... Pues... Visca l'Alba. Exacte, però sí que ha sigut tot un tema, o sigui, quan era molt més petita, clar, repeteixo, jo he crescut amb xarxes socials, on estaven en auge i, per exemple, el tema del maquillatge, que és un altre temazo que no sé si el voleu parlar, però sí, endavant. Jo, per exemple, ara, de petita, anava maquillada cada dia per anar al col·le, per exemple. Petita, què vols dir? Petita adolescent, però, bueno... 15, 16. Perquè t'agradava? Bueno, o pels referents? Perquè tenia grans i no podia pels tenir grans. Grans. O perquè, o sigui, vull dir, utilitzava el maquillatge per tapar la meva cara. Uh-huh. Ara, per exemple, el meu dia a dia no vaig maquillada, només em maquillo quan em ve de gust o quan tinc feina, això sí que és veritat. Però ha canviat totalment com la meva manera de relacionar-me amb el maquillatge. Llavors penso, bueno, estem millorant. Però sí. Jo sobre el maquillatge també hi ha una cosa que sempre dic que jo, clar, acostumada a sortir per la tele sempre una mica maquillada, llavors, clar, qui és la que surt pel carrer sense, ni que sigui una mica pentinar-te les pestanyes amb rímel. A mi ja m'ha caigut la de ai, no t'havia reconegut sense maquillar. Això m'ho han dit dues senyores grans en forn. Doncs per evitar això... Ai, nen, ja deia que em sonaves, no t'havia reconegut sense maquillar. Doncs t'acabes maquillant perquè t'acabes acostumant tu mateixa, però jo moltes vegades dic, ostres, el temps que hem perdut maquillant-nos o pentinant-nos, tindríem tres carreres. Però llavors també aquella famosa frase de dir, a veure, no titllem només de superficial o banal o inútil el que fem les dones, perquè qualsevol diria que parlar de futbol, de la lliga de futbol, és una branca de la filosofia. No. Llavors també tota aquesta femfòbia també pot ser que... És a dir, controla una mica sobre no perdre massa temps i sobretot no obsessionar-nos, com està dient l'Alba, aquest exercici de relativitzar i prendre'ns-ho amb una mica més d'humor, però després al final dius, bueno, i què passa? Pues em pinto rímel. I què? I vosaltres perdeu el temps a mirar, no sé, el crossfit o aquestes... Però és que pot ser molt divertit, o sigui, a mi m'agrada molt maquillar-me i, de fet, forma part de la meva estètica a vegades, no? O sigui, com jo penso el maquillatge entorn a la roba que em posaré, llavors, clar, quan ho portes cap a aquesta direcció pot ser molt divertit, pot ser una eina d'expressió, pot ser inclús art... Totalment. Com la moda, no? Estan quan no t'hi reconeixes sense el maquillatge, o sense els llavis, sense el cabell, sense totalment. Tota la parafernària que implica. Sí. De fet, hi ha articles, internet en parla també, i parlen directament de la cara del segle XXI. Rita, crec que tu ens la pots explicar una mica. Què coi significa això? Aviam, moltes autores i crítiques culturals i analistes culturals han parlat d'aquest tema i han donat diferents etiquetes. Una de les que més m'agrada és la cara d'Instagram, que és un concepte de la Gia Tolentino, que és fantàstica. I ella bàsicament descriu aquest rostre, ho diré de memòria, però bàsicament és això, té unes celles molt definides, té uns ulls foxy, no? Com una mirada així felina. És com això, felina. Exacte, té un nas doncs, superprim, sense cap protuberància, uns llavis molt suts, els pòmuls superben marcats i ben posats. La Bella Hadid.
és sí, la primera que em ve al cap. Sí, que també, bueno, la Bella Hadid també ha sigut com molt protagonista de la tendència aquesta del vocal fat removal, no? De treure what? Vocal fat removal, com de treure't per afinar-te. Exacte, mare sí. Wow. Llavors... I el Foxy Eye, la Bella Hadid. Sí, sí. Pionera. Sí. Pionera del Foxy Eye. Pionera, s'ha fet moltes coses, la Bella Hadid. Llavors, aquesta cara d'Instagram, si ens fixem, és un rostre que és ètnicament ambigu, perquè moltes de les seves característiques, com per exemple els llavis, i també si passem a nivell de cos, però no ens centrarem aquí, estan associades a altres ètnies o altres races, sobretot el tema dels llavis. Però hi ha un blanquejament. Però el fenotip principal és total, total, però al final és també des del privilegi blanc apropiar-te de coses que normalment no són totalment apropiar-te de coses que normalment, evidentment que hi ha noies caucàsiques que tenen uns llavis super molsuts, però potser no és tan l'habitual, no? I sí, bueno, com aquest seria una mica l'arquetip. Llavors, clar, aquesta cara, si t'ha tocat la loteria genètica, hi ha noies que tenen aquest tipus de bellesa. Per exemple, la meva germana petita té molt aquesta bellesa del segle XXI, però la gran majoria de mortals no tenim aquestes característiques, i aquestes característiques només es poden aconseguir mitjançant tractaments, punxades, una sèrie super, bueno, com una combinació alquímica gairebé de putingues i sobretot d'intervencions que són inassolibles i que a més generen una disfòria facial fortíssima. Clar, aleshores, si igualment aquests són els cànons de bellesa que regeixen ara mateix la nostra societat, els tenim més o menys accessibles, ens volem acostar i això al final s'acaba convertint en una espècie de clau d'accés perquè acaba sent un privilegi. Es pot parlar de llibertat a l'hora de decidir si ens podem punxar o no? Relativa. És que clar, és relativa, no? Relativa, tot clar. És relativa. A què accedeixes amb... També tu, els privilegis de l'autoempoderament, és a dir, si tu estàs molt conscienciada des de joveneta, tens accés a lectures que et fan canviar, llavors això és que ja te n'apartes, però no tothom té accés a aquests altres pensaments, aquesta connexió amb la part crítica de tot això. Això també és un viatge. I pots tenir aquesta connexió i que estigui en total contradicció amb tot això. També. Vosaltres, de fet, us heu sentit alguna vegada males feministes per pensar en retocs, per caure a les urpes del patriarcat i de la mirada masculina? Us heu castigat més del compte vosaltres mateixes? Sí. Sí, és que sempre serem males feministes perquè no Fíbules, som robots. Exacte, no? perquè no és suficient. Exacte, és que ser feminista no vol dir que, ja ho he dit abans, no tinguis contradiccions. Jo quan vaig al metro i veig noies superjoves que no es depilen les aixelles, penso, hòstia, ídoles, m'encanteu. Però jo no sóc capaç de deixar-me-les, perquè la meva generació, això, doncs mira, és que ho tenim tan inculcat que no podem. Però que jo ho detecti, que m'agradi i que jo no sigui capaç de fer-ho, no, vull dir, passo d'autodenominar-me mala feminista encara que hagi fet broma, perquè no ens hem d'exigir fins a aquest punt. Tu abans també ho deies, ja ho repeties al principi, de fet la Júlia Barceló ho va explicar al nou C de RAC1, va dir el feminisme el que ha d'assenyalar són els motius que hi ha darrere. I esteu d'acord amb aquesta afirmació? Totalment. O sigui, jo trobo que a mi almenys el que em consola és com si sóc conscient de què és el que m'està portant aquesta idea i tal qual, i tinc un debat i estic en contacte i pregunto i parlo i xerro, ja estic fent suficient, no? Em refereixo, al final decidiré el que decidiré, però ho estaré decidint com des d'una honestetat i una transparència que em sembla important i suficient. Tu, Rita, com ho veus això? Si veure'ns guapes ens fa sentir bé, quin mal hi ha, diguem-ne? Aviam, jo a aquestes alçades de la pel·lícula no em sento mala feminista per res del món, també perquè qüestions com la bellesa, això que també parlàvem de com es criminalitza segons quines coses que sembla que pertany a l'esfera de la feminitat i de les dones. Clar, jo soc, vamos, power fem total. I llavors, i a part, a nivell, la moda també m'interessa moltíssim, també, és a dir, totes aquestes esferes que des de fora moltes vegades es tatxen de frívoles, jo les abraço, m'agrada més pensar sobre elles críticament, teoritzar-les, etc. No? Llavors, no em sento mala feminista, entenc perfectament que tu puguis sentir, perquè doncs, això es veu com una frivolitat. També el tema de l'empoderament i tal és molt, bueno, és una arma de doble fil, ja ho sabem, perquè clar... Bueno, ara vas a un centre a comprar-te cremes i posa empoderament en una crema. Sí, exacte. Veus? És un tema, clar, jo per exemple mai m'atreviria ni ho faria a jutjar una persona com jo, potser en un futur ho podria fer, no ho sé, que es decideix retocar-se, punxar-se, fer-se qualsevol mena de tractament, encara que ara no ho vulgui fer, és això, sí, mai m'atreviria a això, però és veritat que
que s'ha de deixar molt clar que fer això no és un acte empoderant. És a dir, està molt bé que tu, per sentir-te millor, per estar més tranquil·la, per veure't més guapa, etcètera, etcètera, puguis fer certes coses per encaixar més d'alguna manera amb uns ideals de bellesa que a tu t'agraden i als quals tu aspires, i l'altra és veure quines són les raons sistèmiques per les quals existeixen aquests ideals, i que l'empoderament és sempre una cosa col·lectiva, mai és individual. I el background que hi ha darrere de tot això, no? Que se'ns ha cosificat per treure'ns de circulació, perquè no tinguéssim lloc en l'esfera pública, perquè estiguéssim ocupades en l'apartat domèstic sobre les nostres coses. Mm-hmm. I que totes les implicacions que té això, les implicacions que té que les robes de les dones no tinguessin butxaques, els abrics sense butxaca, perquè el burgès havia de lluir al costat un lloro, no? Com aquell que es compra un Mercedes, doncs una dona ben guarnida que donava raó del seu estatus i que no li calia anar pel món amb diners perquè amb un home com ell tan ric n'hi havia prou. Llavors, clar, l'origen de no haver butxaques a les nostres jaquetes, doncs és una cosa que això sí que és empoderant, sí. Encara que després et compris tots els abrics que no en tinguin, no? O busquis els que sí que en tenen. Però sabent aquestes raons és quan saps d'on venim i per què ens passa el que ens passa. I tot i que tinguem la teoria molt clara, no? Però després ens fem una foto i fem zoom a veure com m'ha quedat, la denteta, en el cas són les dents, sí. O la cadera, o el que sigui. Tenim la teoria molt clara, però creieu que podem sentir-nos bé sense sentir-nos guapes? No gaire. És complicat. Jo també faig zoom, Alba. Hòstia, he sortit empapada. Bueno, què dius? Sí, jo me la veig. Jo recuperant una mica el que explicaves abans, que amb el temps comences a acceptar-te més i et dona més igual el que pensa la gent, inclús tu mateixa ja t'acceptes més. A mi m'ha passat molt, ho he notat des de l'adolescència, em sentia molt més pressionada, i ara, des que vaig complir els 25, noto, i ho noto molt, i em fa gràcia, quan em faig selfies amb amigues i elles estan, ui, otra, i jo, m'és igual, ja està, ja, o sigui, no, ja no tinc aquesta obsessió de, és que m'és igual, sóc aquesta, encara que en aquest moment he sortit una mica, pues, és igual, saps, ja no tinc, em noto aquesta pressió, però és veritat que empatitzant amb l'Alba, jo ara tinc un brote d'acné superbèstia, i aleshores és una cosa que m'ha començat a tornar una mica enrere, i sento que sóc una altra vegada l'adolescent d'abans, perquè ara jo no tinc fotos des de fa mesos per culpa d'això, i el maquillatge, recuperant també el tema del maquillatge, em maquillo cada dia quan portava 7 anys sense maquillar-me, perquè el meu ha sigut per deixar, no sé si és pastilles, unes pastilles anticonceptives, les vaig deixar i bueno, m'ha provocat això, jo tenia la pell perfecta. Però la tornaràs a tenir. Sí, i aleshores ha sigut com molt dur, perquè cada dia m'he de maquillar quan no em maquillava mai, però mai. I ara, si no em maquillo, jo sento que no sóc capaç ni de sortir al carrer. És que no podem ignorar que al final com ens sentim amb la nostra cara i amb el nostre cos té molt a veure amb com ens relacionem amb el món. Vull dir, i té efectes directes sobre qualsevol i moltes de les activitats quotidianes, com sortir al carrer a comprar el pa, que giren entorn a la nostra vida. Doncs amb aquesta lluita ben amunt, moltes gràcies, noies. Acabaré una mica Mr. Wonderful com la Gemma, però és que sou totes estupendes, precioses, fantàstiques, molt bones festes. I ara us deixem amb una xerrameca poc habitual, així una mica de secretisme, i unes referències bibliogràfiques per acabar d'aprofundir en el tema, que aquests dies teniu moltes hores lliures, nenes. Moltes gràcies. Qui sap realment de què va tot això és la Júlia Barceló, és l'activista per excel·lència a la llum del nostre far, cada cop que ens plantegem posar-nos a dieta, la que no ens deixa de repetir que com ens sentim amb nosaltres mateixes no té res a veure amb l'aparença. No només fa divulgació al seu Twitter, podeu trobar el llibre Operació Bikini, on a través de la divulgació de la pròpia Júlia i les il·lustracions de la Camille Vanier parla de pressió estètica i ho fa dirigint-se als joves a partir de 12 anys. És el llibre que totes hauríem volgut quan en plena adolescència ens miràvem massa estona al mirall. És divertit i contundent, i és una bona manera d'endinsar-se en conceptes com grassofòbia, cultura de la dieta o alimentació intuïtiva, publica l'editorial Flamboyant. Amb freqüència, les nenes d'avui dia s'odien tant a si mateixes pel que fa al seu cos com s'odiaven les seves predecessores prefeministes. Encara que el moviment feminista va produir molt tipus de revistes pro dones, no en va aparèixer cap amb orientació feminista sobre moda que oferís visions alternatives de bellesa. Criticar les imatges sexistes sense oferir alternatives és una intervenció incompleta. La crítica per si mateixa no condueix al canvi. Gran part de la crítica feminista a la bellesa només ha aconseguit deixar les dones confusos
confuses sobre què és una opció saludable. Aquestes paraules són de la Bell Hooks, que trobareu dins el llibre El feminisme és per a tothom. Un assaig on aquesta reconeguda teòrica feminista avalua els èxits i fracassos del feminisme contemporani. Tindràs les mateixes contradiccions, però et farà sentir menys sola. Publica Tigre de paper amb traducció d'Anna Llisterri. Un altre clàssic de la teoria feminista és el mite de la bellesa, escrit a principis dels anys 90 per Naomi Wolf. Parteix d'aquest mite cultural de la bellesa femenina que s'utilitza com a arma econòmica i política en aquest món heteropatriarcal dominat per homes per tal que les dones no avancin. Una cotilla, un fre, una opressió en el dia a dia de les dones. Va bé per assentar idees, publica Con tinta me tienes, amb traducció al castellà, de Matilde Pérez. Si us heu quedat amb ganes de seguir escoltant la Rita Rakosnik, que segur que sí, apunteu la seva participació al programa Avui sortim de Ràdio 4, on parla de pressió estètica o la també anomenada male gaze, és a dir, la mirada masculina, i ho fa a través de referents com Beyoncé o Margaret Atwood. Una de les anàlisis més punyents i profundes que he llegit sobre la bellesa en temps d'Instagram es tracta de Dins la sala dels miralls, és la novel·la gràfica de l'autora sueca Liv Stromkis, amb referents tan diversos com la sociòloga Eva Illouz, l'escriptora Susan Sontag o la influencer Kendall Jenner. De debò que les preguntes que es fa i les reflexions on arriba són úniques. Publica en català l'editorial Finestres. La Gia Tolentino és periodista i és escriptora i una de les millors retratistes d'internet i de com ha canviat la nostra autopercepció. Els seus textos han estat publicats a The New Yorker, Granland i Pitchfork, entre d'altres. L'any 2020, l'editorial Temes d'Hoy publicava, traduït al castellà, un recull d'assajos sota el títol Fals mirall. Són uns títols d'una lucidesa extrema. En aquesta línia, la redacció de La Turra destaca l'article que va publicar el New Yorker, titulat L'era de la cara d'Instagram. Parla de com les xarxes socials, el Facetune i la cirurgia plàstica van crear un únic aspecte cíborg. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Convidada de luxe, Alba, estimada, gràcies per acompanyar-me a la xerrameca. Estic en aquesta xerrameca sense filtres. En Chainet. Tornem al podcast, folis de veritat, no hi ha targetons. Per fi, t'haig de dir, hem hagut de muntar una mica tot aquest tinglado per acabar aquí. Podríem haver parlat més, clar, exacte. També t'ho diré. Estem mostrant les bambolines de la Turra, les transicions del programa, i hem dit, anem a explicar una miqueta què ha suposat preparar aquest episodi d'avui. És la primera convidada que em canvia el lloc, perquè sí, el seu costat bo... És el meu costat bo, però és que... O sigui, jo ja, després d'aquest episodi, diré que és per pressió estètica. Tot és pressió estètica. Per pressió estètica jo m'he hagut de posar aquí. Perfecte. I ja està, i ho resolem així. Doncs contradiccions pròpies, com dèiem, de dues ties completament normatives, sí, que a més sortim amb els retocs, maquillatge pentinat de la nostra estimada Sandra Tosca, i tot i així, el primer que fem quan ens veiem després en el visionat és... Aquest pentinat... No, és que l'altre dia li vaig dir a la Lídia, tinc la mà rara, que dius, la mà també, la mà també, també ens hem de fixar amb la mà, nena, una hòstia és el que et fa falta. Després, clar, hem de parlar també de per què no podem renunciar al privilegi de la normativitat i també perquè l'altre dia teníem l'Anna Polo aquí i va dir una cosa que a mi se'm va quedar gravada, que era que ella intenta no maquillar-se massa per, quan es veu, pensar, vale, qui és l'Anna de veritat. Aprofitarem per parlar una miqueta del que està suposant tot això. Saps què t'haig de dir? Que quan vaig escoltar aquesta cosa de l'Anna Polo, jo vaig pensar tot just al contrari. Jo el que faig és aixecar-me, maquillar-me, per no haver de pensar qui és aquesta. O sigui, crec que m'hi hauré d'esforçar una miqueta més. I també, donant-li voltes al tema, pensava, és veritat que jo em passo com tots els rodatges, els dijous, dient-te tota l'estona, que guapa, estàs increïble, jolín, quin cabell... Mentre tu et vas dient que hi etxa, mentre... que hi etxa... No, però és que el més fort és que estaria bé que t'ho digués un dimarts al matí, que potser ja ho necessitem més, no? Vull dir, claríssimament estarem més guapes, tonejades. No sé si més guapes, però cridarem més l'atenció, més espectaculars tonejades. I potser hauríem de fer l'exercici la inversa, no? Uh-huh. No només dir-nos guapes quan estem rompedores. Parlem, Alba, una miqueta del que ha suposat per nosaltres, per les dues, de fer un podcast on a vegades sortia algun reel en vídeo, vale, que jo en realitat m'oblidava una miqueta i apareixia el dilluns amb el monyo aquí al cap i deia que això es grava en vídeo, vale, és veritat, ara les nostres cares surten en HD.
Tu com ho estàs vivint, això? Mira, per un costat, dono les gràcies a tots els llibres de body neutral, body positive, activismes i la paraula, rebranding de la paraula sororitat, que ens hem estat menjant aquests últims anys, perquè m'ha anat bastant bé. I a més, estic una persona que surt al carrer sense arracades i es sent fea. O sigui, la meva lletja, la meva autoestima depèn d'uns aros de plata, vale? És així. Però és veritat que la meva obsessió és la dentadura, vale? Invisalign seria la paraula clau del que vindria a ser, defineix l'etapa de l'Alba Riera a la Turra. I no és un patrocini, jo, això. No és un patrocini. Jo l'únic que faig és fixar-me en aquesta carretera imperfecta, val? Llavors, tots els visionats que fem, quan després mirem la Turra, si és que la mirem, donar gràcies perquè vam fer els primers dies i després... No, ja no hem tornat. Lídia, confiem en tu. Lídia, confiem. Jo només em veig les dents. És l'única cosa que... Ets una mentidera, en realitat, perquè després també dius aquest pentinat no me'l torno a posar mai més. Andrea, no em deixis posar-me tirants perquè no sé què. Hi ha moltes més coses. Hi ha moltes capes. És cert, però aquesta, diguem-ne, és la teva obsessió. Perquè a més hi ha una història darrere. O sigui, jo quan vaig saber que començaria a sortir la tele i tal, vaig fer la pagada de morterada de diners per fer-me l'Invisalign, no? A Desles, i aquí sí que no tinc por de dir cap marca, a Desles va cometre una negligència mèdica amb mi, val? Moment d'anunciar, endavant. I em van donar unes fèrules que no eren meves. Ah. Em van deformar la boca, és que és una cosa forta. I com t'entraven? Total, bueno, és que no ho sé, jo allà... allà. Llavors, jo vaig aconseguir tenir la boca molt bé, llavors en un moment em vaig començar a anar cap enrere, llavors em van haver de tornar a fer, diguem-ne, tota la reestructuració que són les diferents fèrules, val? Això ha portat un procés... I a treure'm queixals, jo a tot que sí, no sé què m'estan fent a la boca, vale? Però la qüestió és que de cop porto 4 mesos sense ortodòncia i això ha fet que se'm moguin encara més les dents. Perquè a més em va dir el dentista, quan tu hi has portat retenció a les dents, si t'ho treuen i no hi ha... Tornen a lloc. No, molt pitjor, em va dir, molta més virulència. Vale? Llavors, clar, jo ja crec que tinc la boca pitjor del que la tenia abans. No? Llavors, estic obsessionada amb això. I penso, lo fort és que penso, quan em canvin la boca al març, que la tindré bé, tot canviarà, per fi seré feliç, em veuré bé la Turra. No, sorpresa, no, spoiler. No, serà no. L'orella, aleshores. Vull dir, perquè tot és un ideal, és el que dèiem abans, que és inassumible, és sí. Així. Sí, jo en això de mirar-se en càmeres HD s'ha de dir, s'ha d'explicar que la primera maquilladora que vam tenir, que a més guardo moltíssim record, perquè era una persona molt dolça i encantadora i amb una experiència increïble en teles, sèries i pel·lis, només asseure'm a la cadira de maquillatge, primer dia, primer minut, em va dir, si vols fer tele, aquesta ferida que tens aquí, que no sé ni on surt, càmera, aquesta ferideta que és de naixement dels fòrceps, això crec que t'hauries de punxar. I jo... Va ser el tema del dia. Clar. Jo, clar, ho vaig dir en el grup de la família, dic, m'han dit que m'haig de punxar esperant recolzament de no, t'estimem igual, ets guapíssima igual. Em va dir, sí, la meva mare, si tinc clíniques ja te'n passaré jo. Per favor, una mica recolzament, no? I confessa que aquests Nadals has mirat com... No, la veritat és que no. Estic embrace your ferida ara mateix. Embrace your ferida. Sí. S'ha de dir que també hi ha una part dixaratxera de tot això que estem disfrutant, que és la part del tuning, no? Sí. Aquesta part més creativa de la feina, perquè com bé tu deies abans, nosaltres estàvem normalment en un estudi de podcast allà molt ben resguardadetes, darrere del nostre MacBook, no? Ara hi ha càmeres i sí que hi ha una part divertida d'escollir una identitat, triar una personalitat, de la mà de la Sandra Tosca i de l'estilista, doncs veure fins on podem arribar, que ojo, perquè també és control d'imatge en el fons, eh? O sigui, sí. Un punt de dir, ara estic podent controlar la meva imatge a la vegada. Però també hi ha la cosa aquesta, jo crec, de sentir-te una mica diva, no? Vull dir, encara que sigui 2 cops a la setmana i que ens estiguem maquillant en un lavabo, porto l'etiqueta per aquí penjant, vale? O sigui, diva, lo just, diguem-ne, no? Però hi ha aquesta cosa de tot el que hem vist sempre a la televisió, encara que sapiguem que no és el mateix, t'ho fa sentir una mica. Jo intento disfrutar d'aquesta part. Jo, no sé si és res bo, em genera contradiccions, perquè sí que és veritat, a més d'això que diguem, al principi no volíem anar maquillades i pentinades com a la tele, perquè ho veiem com excessiu, no? Sí. No volem natural. Sí. La Sandra està 1 hora i mitja amb nosaltres, que no, no, com de natural, natural no és. Abans ho parlàvem just a la no tertúlia. És un mite, això. No és gaire natural. I el que sí també és veritat, que amb el tema del pentinat, jo penso, no hauríem d'anar més normals com som nosaltres, perquè això que la teva persona, o sigui, a mi no em veureu mai amb aquest xaleco fora de quan creui la porta el cremo. Però, clar, penso, jo al principi m'enganyava una miqueta, no? D'Andrea, tu això ho fas per tu, perquè tu, i per agradar una mica els girls and gays, no? Una miqueta perquè et digui, no? Que guapa, que bé t'ha quedat aquest conjuntet, no ho fas per la validació masculina, perquè et mirin els altres, per agradar, per lligar... Però és que és enganyar-se, és superpervers. Però per què dius pervers? Mira, això ho vaig descobrir amb un còmic...
una recomanació cultural, perdoneu. No, això ho vaig descobrir amb un còmic que es diu Dins el mirall, de la Liv Stromkis, que ja parla de que hem evolucionat i seguim intentant ser sexis, però abans ho fèiem per una cosa més reproductiva, atreure, lligar, aparear-se, i ara ho fem per una cosa d'estatus, d'aconseguir punts. I això ens fa estar competint. O sigui, tu el que no vols és ser inferior a les altres. O sigui, que tu creus que és més pervers perquè ara ho fas com per casar-te amb un discurs, no per la mirada masculina, però que és pitjor, com que et dona punts tenir un discurs. No, com que tu t'amagues darrere la cosa de jo ho estic fent per mi mateixa. Vale. Però aquest per mi mateixa és amb una cosa de superioritat, d'estatus, de... és que jo no penso sortir amb texans i una samarreta blanca. Doncs haig de dir que jo encara no estic en aquest estat. O sigui, jo estic a la mirada masculina 100%, sí, estic en el male gaze. O sigui, jo crec que quan era petita vaig veure molt ràpidament que ser normativa em ficava les coses molt més fàcils i diguem-ne que m'he quedat com bastant aquí agafada per allò que deies tu abans al principi de no voler deixar anar el privilegi de la normativitat. Jo per què ho haig de deixar anar? Si així em va la vida molt més fàcil, no? Òbviament, es tracta de construir-ho, de treballar-nos, etcètera, etcètera, però tornem amb allò de sempre, la responsabilitat individual, que també fa una mica de mandrotis, no? Clar. Però també ets a dir que jo sí que noto la diferència i potser per això encara ho carrego en treballar els mitjans tradicionals, perquè és veritat que jo, quan comentàvem el tema dels podcasts, jo sí que he treballat ja davant de càmera, però a la tele, no? Que és diferent. Així, com en un late night. En un late night. Aquí, vulguis o no, tenim els nostres codis, ens van a favor, diguem-ne, els nostres codis, no? Però sí que és veritat que els mitjans tradicionals encara no és així. Jo m'he sentit i em sento la noia del programa. La nena. I sobre això que em deies de nena, va haver un dia que va passar una cosa molt curiosa. Dic curiosa per referir-m'hi d'alguna manera. Jo estava treballant, perquè al final allà anem a treballar, val? I va haver una persona de l'equip tècnic que va sortir de darrere de la càmera per acostar-se a mi i dir-me: no creus que amb aquests pentinats sembles una mica nena? Potser si et canvies el pentinat semblaries més dona. Jo em vaig quedar de pasta de moniato. Gràcies per la teva aportació, perquè ara sé que quan vaig a treballar a banda de treballar ets a venir a satisfer. Sí, la teva mirada, senyor, com et diguis. A través d'una trena o no sé quin és el pentinat de dona, un cardat. Exacte, així que bueno. Sí, a més també estem passant per aquesta cosa de... Nosaltres ens agrada la moda. Sí. O sigui, la moda és cultura, per nosaltres estem una miqueta posades en això. Clar, se'ns ha dit superficials, se'ns ha dit frívoles, això. I no serà l'última vegada. No serà l'última vegada que se'ns digui. Però, clar, és contradictori la frivolitat amb la teoria feminista, amb tenir valors, amb ser d'esquerres, clar, és un tema també, i a sobre sembla que no ens podem queixar, perquè vull dir, també s'ha d'explicar en el moment que nosaltres ens anem a provar la roba, que jo no he passat més humiliació que intentar-me provar la roba dels dissenyadors independents, gent maquíssima, roba preciosa, però que l'han preparada per una talla zero, per una model... Per estudiants de l'últim curs de moda. Jo estic fent veure que no m'està important provar-me aquell pantaló, que no m'està entrant, ni, no m'està passant ni pel genoll. Jo, no, tranquil·la, no passa res. Anem a seguir-ho intentant, no? I dius, bueno, tremenda humiliació que haig de passar i a sobre fer veure no tots els cossos són importants i igual de macos. I t'haig de dir també que al final, quan anem... O sigui, jo crec que el fet d'anar tonejada, anar presumida i anar com... molta gent podria considerar-ho superficial, com tu deies, el fet de que tinguem un programa amb discurs, a mi això em dona calma, penso. Com que després tenim un discurs, no em podràs dir res. I podria anar igual parlant de algo que no fos tan discursiu o tan polític. Hi ha un altre tema, que són les convidades. Ah, sí. No? Sí, hem de parlar de les convidades. Hem de parlar de les convidades. No ha estat fàcil. No ha estat fàcil. Tenim gent, i és un tema que jo crec que potser també em passaria a mi. O sigui, si tu ets addicte al Botox, si t'has punxat, si no ho saben a casa, si tens un problema amb les teves orelles i te l'has operat i el nas, és normal que tampoc no vulguis venir a explicar-ho i exposar-te aquí davant. És que si no ho expliquen la Batgal i la Rosalia, perquè ho han d'explicar aquestes noies, no? Penso jo. I sempre fem aquesta cosa, i anirà punxada o no? Si elles no ho expliquen, és difícil, està democratitzat fins a un cert punt, també. I a més, això que deies de la vergonya de dir-ho, clar, és veritat que nosaltres vam fer una crida a noies joves, no? I em feia molta... Noies que s'haguessin punxat joves, i em feia molta gràcia perquè, clar, algunes ens deien, és que no ho he explicat als pares, i era com el nou piercing al melic, són les punxades. Sí, és una infiltració a la cara. Que aquest Nadal la meva mare no em vegi que aquest pòmul està més amunt. Exacte. Llavors, clar, per un costat teníem gent que li costava parlar d'aquest tema, tot i que està democratitzat, sí. I d'altra banda que tampoc volíem convertir això en el tututu tomàtic, en plan, hola, tomàtic, porta'm la persona més grassa del món, sí. Que li farem preguntes com si fos un circ. Exacte, és que hi ha aquest problema que la que surts una mica de la normativitat, no, dels barems, és això, converteixes en un circ i, mireu, nens, quin cas més especial, entreu i toqueu, quedava molt estrany. I després també ha estat el punt aquí
que ens han ofert nosaltres també a l'equip de redacció han sortit els noms de moltes influencers i és normal perquè hi ha gent que viu de la seva imatge però que els hi pressuposem un discurs que no sempre tenen i que no tenen per què tenir, també t'ho dic. O sigui, al final que tu et facis fotos, que et retoquis, no et retoquis, no vol dir que hagis de venir aquí i aguantar 15 minuts de xerrameca i defensar-te, perquè no sé ni si t'has de defensar. Però clar, que perillós, no? També perquè al final moltes d'elles són les que ens estan fent mal en aquest scroll down continu de dir jo no tinc aquests glutis, no tinc aquesta cara, no sóc així... Clar, o sigui, el tema és com aquesta cosa de la trampa de les influencers també ploren, que és veritat, perquè totes ho sabem, la pressió la patim totes, també la gent més normativa, i totes ens veiem cosetes, però no es pot comparar la pressió que sent una persona normativa amb una persona no normativa que directament està exclosa de la societat, va al portal de l'Àngel i no es pot comprar pantalons, no? Llavors, això em recordava molt... O sigui, és com quan diem els homes blancs també pateixen, sí, però no tant, noia, no? Al final és el que dèiem abans, o sigui, la normativitat és una clau d'accés a moltes coses, potser també a presentar un programa, les coses com siguin. Però això em recordava molt el moment Kardashians, quan les Kardashians, no sé si recordaràs que l'any passat els va donar per treure's les caderes, ara no sé en quin punt estan, però van decidir treure's les caderes. Crec que s'estan traient tot, ja. Estan traient tot. Llavors, hi havia gent que era com ho veieu, elles també són víctimes perquè estan subjectes a desitjos volàtils i moldegen el seu cos i tot i que estiguin esculpides a norma i arriben a l'ideal. I sí, és veritat, els dono tota la raó, però d'altra banda també tenen una influència altíssima a la societat. Llavors, vull dir, el fet que elles es moldegin, no podem ignorar que això tingui un efecte directe sobre totes aquestes persones que estem consumint en xarxes socials tot el dia, no? No, no, i que han tornat a la perversió de veure titulars ara de torna l'oprim, què vol dir torna? L'heroin chic. També volia dir abans amb el tema de la frivolitat i la cosa aquesta de que moltes vegades ens defensem darrere del tema de... Jo és que soc una mica esteta, no? Em fixo en la cosa estètica. Imatges que vaig veure un vídeo boníssim de l'Alba Lafarga, un vídeo d'aquests assaigs que ella fa, que deia que dins de la cosa d'aquesta dels estètics, no? De no, és que jo, és que soc molt estètica, ens estem uniformitzant. I és el que parlàvem abans de la cara cíborg. Anem totes igual. El lip combo de la Rosalía, totes igual, sense mirar que no tens ja. Com t'has de posar aquí quatre productes? Per aquest lip combo. Hi ha quatre productes. Tens quatre productes? A mi no m'hi caben els quatre en aquest... No tenim temps. En aquest llavi. Clar, i dius, no, ara de cop totes anem amb el lip combo, amb el llacet aquest al cap... Jo ho he fet, ho dius per mi. No, jo també, que me'l vaig posar l'altre dia. Et poses aquest llacet fa 5 anys i dius que t'ha vestit ta mare per sortir de casa. Els mitjonets aquests vermells a Instagram, totes igual, però una cosa, perquè hem d'anar totes igual. La conclusió que no s'ha de tirar res i no volia arribar a aquesta conclusió, però realment no s'ha de tirar. Però aleshores és que no som estetes el que som, som una miqueta, que anem seguint una miqueta tot el que podem. I així, per últim, per acabar una mica, també temes referents, no? Parlàvem, no? A la redacció. No, quins són els nostres referents? Quins són els nostres referents? La Maria Rovires, que m'ho escrivia l'altre dia a partir d'un article de l'Ofèlia, que em deia, em preocupa perquè, per exemple, les meves nebodes em veuen amb pèl a la xella i per molt que elles tinguin la teoria, se'ls expliqui a casa o a l'escola, body positive, body neutre, no cal que us depileu, no cal que aneu amb la part de dalt del biquini perquè sou jovenetes, no cal que passi... Quan ho veuen, com no tenen referents ni ho han vist altres llocs, és com, tieta, què són aquests cabells que tens a la xella? Que nosaltres ens pensem que veus l'última defensa i canvia el món i no, la veritat és que no hi ha tants referents i seguim replicant el mateix. Per això ens costava tant, quan parlàvem d'aquesta part de quins referents mencionem, trobar precisament referents. Jo encara no sé què és un referent, ni s'ha d'haver referent. El que dèiem és que no hi ha ni bons ni dolents. I al final també arriba un punt que fa mandra, vull dir, que realment generi referents i canvi qui té poder per canviar el sistema, perquè sempre som nosaltres. I haver-nos de carregar amb aquesta responsabilitat individual és molt feixuc. Sí, i després que també els referents, també és molt fàcil. No, el meu referent és una actriu de 65 anys amb el cabell blanc, amb totes les arrugues. No, no, vull un referent de 35 anys, a veure qui em treus. És fàcil anar com en aquestes persones d'edat molt avançada, mira la que maca, com ha viscut sense contradiccions. Perquè ja dones, pressuposes l'envelliment, vull dir, ja forma part, però quan estàs en aquests punts mitjos... No tenien el sushi empunxades. No tenien el sushi empunxades, que ens ha agradat tant. No ens ha agradat tant, eh? En fi, ha estat molt perillós això que acabem de fer ara, perquè possiblement no torni a venir ningú més de fora a la xerrameca i això s'instauri i tu treballis al triple. Saps què penso jo d'això? Que igualment després d'aquesta xerrada tan maca, xerrameca intensa, estarem un altre cop al costat de la Lídia dient-li, tia, talla'm aquí, surto fatal, sisplau, ara he rigut, punxa l'Andrea. No, i ara només penso que la gent a casa veurà les coses que hem dit que ens fixessin en plan les dents. En plan, no, ara toma mirar les dents. Bueno, que el brazo colgante, ui, sí que és veritat, ara que ho dius, és veritat, la ferida, no m'havia fixat només en mirar la ferida. Vale, gràcies per tot. Bueno, ja està, ens hem autoimulat. Sí, en fi, adéu.